Bon dia, amics i col·laboradors de la Fira Modernista de Carcaixent. Enguany no estarem per als carrers de Carcaixent amb les nostres bicicletes. No hi estarem presencialment, però tots hi estarem amb el nostre cor i esperant que el proper any tornem a gaudir de la fira amb més gana, amb més interès i sobretot amb més esplendor. Una abraçada per a tots i esperem que vingueu tots el proper any a la Fira Modernista de Carcaixent 2021.